Això és massa, Blas! Vinga, vinga! Para, pa, pum. Para, para! Què? Que para, pa, pum, pa, pum. Mira, mira! Nyaca! Netatxim i param! Això és massa! Hola, amics! Benvinguts! Benvinguts l'últim cop en aquesta nit màgica, aquí a TV3, perquè avui és l'últim programa. Però no ens hem de posar tristos, hem d'estar contents perquè tot segueix i volem acabar aquest programa com el vam començar. Sort que era l'últim programa, perdoni. Bé, bé, com que era l'últim programa, doncs ens hem quedat una mica al·lucinat. Bé, què més voldria veure, doctor? A mi el que m'agradaria veure, perdoni si l'ofenc, són les cuixetes d'aquelles ballarines, te'n recordes? Home, que doncs, sí, programa? Doncs sí, jo crec que ara tenim ocasió, perquè el nostre ballet ha estat durant tot el programa, l'última etapa, i realment ens ha fet una cosa diferent cada vegada. Que bé, i amb quina personalitat, i amb quina tècnica. Doncs l'últim dia que està amb nosaltres, i nosaltres amb ells. Amb tots vostès, Élites Màgic Show. Endavant! Bon vespre, bon vespre. Ja ho hem vist, eh? Agafen el trastet i cap a casa, ja. El baulet, pam. Tant de TV3 com el nostre, d'acord? Una, dues, i... Uf. Ei! Què és això? Ai, per favor! Fantàstic! Molt bé, doncs, si li vol agafar, perquè... Bé, senyores i senyors, realment... Som els millors, som els millors, però... Un moment, perquè avui normalment m'agafo la nena així i em despedeixo. Però avui voldríem fer una cosa amb aquesta medalla. Podríem fer una mica de màgia. És a dir, avui, una mica en pena, si traiem les dues lletres, queda adéu. Perquè marxem, un moment. Normalment jo marxaria de seguida, però hi ha alguna cosa que sí vull dir. Vull dir que ha arribat l'hora de dir adéu. Han sigut 77 nits. Ara que ja m'hi començava a trobar, bé, aquestes coses passen i s'acaba. No voldria que fos un final trist, evidentment tot el contrari. Tot el contrari perquè...
Vostès han contribuït una mica, és a dir, els que han sigut els millors han sigut vostès. I quan a mi em pregunten, o si em pregunten què contestaries tu en el cas que et preguntessin on és la màgia de la vida, doncs moltes vegades ho penso i crec, i avui m'agradaria, ja que l'he preguntat tantes vegades, m'agradaria respondre-la. La màgia de la vida, senyores i senyors, són vostès. Perquè sense vostès aquest programa mai, mai es hagués pogut fer. Vostès són la màgia que em van il·luminant durant tot el temps perquè jo pugui seguir i el meu equip igual. Tampoc no voldria dir adéu, i perdoni, encara que això sigui atípicament atípic, però és així. Dir adéu dient gràcies perquè sóc el millor. Aquesta vegada els he de confessar una cosa molt important, que jo mai he sigut el millor. Els millors són la gent que hi ha aquí darrere, la gent que no veuen vostès. I ara m'hauria d'estar molta estona parlant, i no és el moment. Des de la realitzadora, des de la persona que ens neteja i que això està sempre fantàsticament net, des de la meva hostessa, des de tothom, tota aquesta gent. Per favor, senyores i senyors, una abraçada molt forta. Em trec la medalla perquè se la mereixen vostès, perquè vostès són els millors. Gràcies, que la màgia els acompanyi. Thank you. Fins ara. Adéu-siau. Gràcies. Thank you. Ei. Para. Alejo. Massa, yuhu, pim-pim, mini-pi. Papum, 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 això és massa. Papum, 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 papum. Remara que trum, mamà. Papum, rapapa tan drum, papà. Papum. Para. Què? Caparapapum, papum, papum. Això és massa, massa. Parapapum, papum, papum, paparapapum, papum, papum. Alejo. Miau, miau. Diabà. Catachín. Parapapum, papum, papum, paparapapum, papum, papum. Això és massa. Què? Massa. Yuhu. Piu, piu. Mini-pi. I parapapum, papum, papum, paparapapum, papum, papum. Això és massa. Ens n'anem. Tornarem. Qui lo sa, ja està. Au revoir. Ai! Ja està, nen, que vols que faci més, oi?